ens ha portat com a societat al límit. O es fa política per la majoria o es fa política per uns pocs. I per fer política per la majoria cal repartir la riquesa. Malauradament, s'està fent una gestió política amb la pressió dels de sempre. Que qui són els de sempre? La patronal, la d'aquí, Foment del Treball o la Confederació Empresarial, o la d'allà, la COE. La patronal que fa negoci amb l'habitatge, Divarian, o la que fa negoci amb les residències dels nostres avis i àvies, el senyor Florentino Pérez. També hi tenim la patronal dels invisibles, Globo. I la banca, que tot i que encara no ha tornat el rescat bancari, als propers pressupostos generals de l'Estat se li donaran més de 200 milions d'euros. O les elèctriques, que en ple confinament, mentre la gent és cada dia més pobra, han repartit més de 5,5 milions d'euros de dividends. Lamentablement, l'estat espanyol no és l'únic que està fent una gestió al servei d'uns pocs. La Generalitat de Catalunya tampoc ha fet política per la majoria. I nosaltres estem fartes que ens robeu la vida. I quan mirem el futur, només hi veiem una opció, defensar-la. I davant de la incertesa, la por, la ràbia, la tristesa, nosaltres hi posem la vida, la defensa de qualsevol vida. Hi posem l'alegria, hi posem el compromís, hi posem també el col·lectiu. Aquesta és la nostra trinxera. Dibuixarem utopies que, lluny de ser somnis, siguin fars de realitat. Perquè sí que tenim una certesa, i és que el que diem és que per nosaltres res i per totes tot. La democràcia com allò de manar obeint, de baix cap a dalt. Una sanitat, una escola, unes residències que siguin 100% públiques, que siguin de qualitat i que siguin també d'accés universal, perquè ens les mereixem, perquè també les seves treballadores es mereixen unes condicions dignes. El territori i la pagesia com a brúixoles dels cicles distribuïts i respectuosos també amb la nostra terra, la terra que estimem. La igualtat. Entre totes, estimem com volem, estimem a qui volem i estimem quan volem. I ho volem fer al llarg de tota la nostra vida. I ho volem fer també sense haver de patir si podrem pagar la nostra mort. La riquesa, doncs, com a creació col·lectiva, que sorgeix del treball de tots i totes, del treball de dins a casa i de fora de casa. I també que es distribueix per tal que tothom pugui tenir allò que necessita. La indústria, doncs, al servei de qui la fa funcionar. La llum, l'aigua i el gas han de ser un bé comú. No volem que ningú hi faci negoci. L'economia, com aquella pràctica col·lectiva que com una cuina distribueix perquè a ningú li falti de res. I la banca. La banca ha de ser una entitat pública, ha de ser una entitat transparent i que ens serveixi per garantir que totes podem viure dignament. I que no hem vist com ha estat important la cultura aquestes setmanes per totes nosaltres. La música, els llibres, el cinema, el teatre, les llibreteres. La cultura com allò que fa que puguem construir un país de països, els països que portem a dins i que també teixim cap enfora. I potser ens diran utòpics, ens diran socialistes, ens diran feministes, ens diran ecologistes o ens diran senzillament que volem l'impossible. Doncs sí, nosaltres el que volem és poder viure dignament. Volem que no ens robin la vida i hem decidit lluitar. Hem decidit lluitar per viure a cada poble, a cada vila, a cada ciutat dels Països Catalans.